El Partit Popular d'Algemesí ja ha fet pública la llista que concorrerà a les eleccions municipals del 27 de maig i que, encapçalada per Vicent Ramon García Mont, incorpora noves persones en els primers llocs. La llista dels 21 contempla paritat total entre homes i dones, així 11 dones i 10 homes completen el llistat popular de cara als propers comicis. Al front de la candidatura, Vicent Ramon García Mont, professional de la banca que a hores d'ara exerceix de portaveu del grup popular al consistori. Així els en presenten els seus companys. Vicent és una persona que conec des que érem xicotets i anàvem a escola junts, que ha participat en pràcticament tota associació, siga cultural, siga esportiva, siga empresarial del poble, que sempre ha intentat, des dels seus puestos de faena i responsabilitats, portar alguna cosa al seu poble. Els populars han conformat una candidatura molt meditada que presenta com a novetat 5 noves cares entre els primers llocs. En definitiva, el Partit Popular d'Algemesí es presenta de cara als propers comicis amb un equip representatiu de tots els sectors de la societat algemesinenca, com ha apuntat el candidat Vicent Ramon García. Aquesta candidatura primerament està molt renovada. De les 21 persones que la componen, n'hi ha 14 noves cares, 14 persones incorporades de nou, i del número 1 al 12 incorporem 5 persones noves i mantenim 7 per aportar una experiència a la candidatura. El conseller d'Empresa, Universitat i Ciència, Justo Nieto, ha visitat el Parc Empresarial de Cotes d'Algemesí, acompanyat pel candidat a l'alcaldia, Vicent Ramon García Mont, per a observar les carències i necessitats que, segons el PP, presenta la zona. Unes carències que des del Partit Popular s'assegura que resoldran quan arriben a l'alcaldia i realitzaran un nou polígon industrial per a evitar que empreses locals abandonen la ciutat i animar a empreses forànies a instal·lar-se a Algemesí. Y una de las propuestas que duguem es la de acabar en el apoyo de la Conselleria, que así tiene al conseller, y en el apoyo de entitats com el CEPIVA, pues de rematar això i crear un nou polígon industrial que es mereix Algemesí, pues que doni suport i cobertura a totes les empreses que n'hi ha en l'actualitat, a totes les empreses que estan demandant sòl industrial en Algemesí, empreses de la nostra comunitat, empreses d'àmbit nacional, empreses multinacionals, i que estan demanant sòl industrial a Algemesí per una situació geogràfica que tenim immillorable. Per la seva banda, el conseller d'Empresa, Justo Nieto, avala les propostes de millora del PP a Algemesí per ampliar el sòl industrial de la ciutat.